Al mig de l'era on trinxaven la collita del blat, es movia una figura fràgil que pertanyia a una xiqueta de 10 anys. Cantava i ballava d'una manera sincronitzada, espontània, fruit de la inspiració que en aquell moment l'obligava a fer d'un joc tot un espectacle. El sol, amb molta peresa, anava llepant els cims de les muntanyes de ponent. Era temps de tardor i la nit accelerava la seva operació. La família pagesa, composta pel matrimoni i una filla que semblava ben revolera, aprofitaven al màxim els darrers moments de llum. El pare, amb una corbella a la mà, segava uns quants manats d'alfals per entretenir la fam dels conills. La mare, com cada tarda, donava menjar a la mirada abans de tancar-los en un corral envoltat per una tela metàl·lica perquè no fossin devorats pels animalots de la nit. Per allí en rondaven molts i ben famolents. Era de precepte tancar-los per salvaguardar-ne la integritat física. El Julià, el pare, admirat per tanta finor, havia deixat de tallar alfals. No en calia més perquè ell, cada tarda, no vivia només que per gaudir aquella grandiositat sense límits. La Magdalena, sa filla, era una superdotada. Ningú li havia ensenyat a moure's amb tanta soltesa, ni en cap moment havia rebut una sola classe de cant. Les lletres de les seues cançons eren inventades, igual com la seva manera de dansar, que ni tan sols corresponia a la seva poca edat.